En aquest vídeo veurem el lot corniculat, Lotus corniculatus. És una planta perenne, viu més de 2 anys, de base llenyosa, arriba a fer uns 50 centímetres d'altura. Les fulles són sèssils, sense pecíol, amb 3 folíols, un de terminal i 2 d'oposats, i 2 estípules iguals als folíols. Els folíols són ovals i fan 1 centímetre de longitud, més o menys. És una lleguminosa, família de les fabàcies. El peduncle floral surt de l'axil·la de la fulla. Inflorescència en umbel·la, de 3 a 6 flors. Flor papilionàcia. Corol·la de color groc, en 5 pètals amb la forma típica de les lleguminoses, és a dir, la corol·la està constituïda per un estendard, 2 ales laterals i una quilla. El calze de la flor té els sèpals d'igual longitud, units i acabats en punta. La flor té més de 11 estams. El fruit és una llegum d'uns 3 mil·límetres d'ample. Conté de 10 a 30 llavors rodones d'1 mil·límetre de diàmetre i de color marró. És una planta farratgera. Les inflorescències contenen substàncies flavonoides i tanins. Els seus noms: Lotus corniculatus, en català lot corniculat, en anglès barefoot trefoil. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.